Hola, sóc la Sílvia, mestra d'Educació Infantil, i us vull proposar un joc per aquests dies de confinament. És un joc de memòria i d'atenció. Com més objectes poseu en aquest joc, més difícil serà. Es tracta de que aneu a casa i busqueu objectes quotidians. Podeu triar objectes de tota mena, els que més us agradi. Com es juga aquest joc? És molt fàcil. Podeu triar els objectes que vulgueu. Per exemple, si són nens petits, potser amb 4 objectes quotidians que ells hagin triat, el telèfon, la llibreta, el rellotge i, per exemple, el caganer de Nadal, podeu començar a jugar amb pocs objectes. Amb nens de 2 o 3 anys ja hi podríem començar a jugar. Vinga, ara juguem. Ona, m'ajudes? Sí. Jo li dic, Ona, tapa't bé els ulls. També podeu buscar una cantarella o una cançó. Jo a la meva aula de P4 els hi dic, conillets, conillets, tots ben amagadets, que no miri ningú. I just quan tots els nens i nenes tenen els ulls tancats, aprofito i trec un objecte. Llavors, els nens i les nenes obren els ulls i han de dir quin és l'objecte que ha marxat. El telèfon. Molt bé, ho has endevinat. Ara us ensenyaré com es pot jugar amb més dificultat. Com més objectes, més difícil és. Ara mateix hi ha 10 objectes. Els hi deixeu una estona perquè mirin quins objectes hi ha. Podem aprofitar per treballar el vocabulari, recordar-los com es diu això? Ona, m'ajudes? Llibreta. I això, què és? Retolador. Perfecte. També podeu demanar que us ajudin a definir l'objecte. Ona, el telèfon, per què serveix? Per mirar les xarxes socials. I per trucar també, Per exemple, també, abans de jugar o després de jugar, podeu fer una llista dels objectes que heu fet servir. També els podeu comptar. A mesura que els aneu traient, podeu anar dient quants objectes queden. Ara, quants en queden, Ona? 9. Molt bé. Podeu també treballar una mica, a part de l'atenció i la memòria, els continguts matemàtics i els de llengua. Espero que tot jugant us ho passeu superbé i aprengueu. Ens veiem aviat. Adeu!